100%, sí. El conflicte que dona lloc a les actuacions es produeix la nit del dia 31 de desembre, quan un grup de joves entren a les instal·lacions del poliesportiu municipal sense autorització, amb la idea, com s'ha dit, de passar la nit de festa. Per tant, ens trobem davant d'un conflicte que presenta les següents característiques. Hi participa un grup nombrós de joves, d'edats compreses entre els 15 i els 18 anys, per tant, la major part d'ells són menors d'edat. Aquests joves passen la nit de festa en un local públic on no tenen autorització per celebrar festa ni per accedir a les instal·lacions. Per accedir al local, un grup de joves, de manera premeditada, roben les claus que en donen accés. Alguns d'aquests joves consumeixen durant la nit quantitats importants d'alcohol i es produeixen un seguit de desperfectes en el mobiliari. Després també els joves deixen les instal·lacions brutes amb restes de botelles i vidres trencats. Els fets, com s'ha dit, tenen lloc a la Pobla de Segur. La Pobla de Segur és una localitat de la comarca del Pallars Jussà amb una població d'aproximadament 3.000 habitants, on hi ha un únic centre de primària i un institut. I llavors, bé, aquest fet comporta doncs, que la notícia tingui una repercussió immediata. Els fets són coneguts el dia següent, se'n parla i es produeix doncs, alarma social. Sorgeix llavors la necessitat per part de l'Ajuntament d'actuar de manera adequada. Com a actuacions inicials, des d'alcaldia, es contacta amb els Mossos d'Esquadra per tal d'informar dels fets i mirar de deixar-ne constància. Posteriorment, alcaldia i policia local també contacten amb alguns joves i famílies que mostren preocupació pels fets i que tenen una implicació més directa, ja que són els nois que han robat les claus. Després els fets són informats als diferents professionals del territori amb la idea de definir una actuació de caire més col·lectiu entre els diferents agents que treballem a la localitat. Ja està? Sí. La famosa anaconda que diuen els de RAC1, ara la tinc jo. Bé, com ens arriba la informació a medi obert? Nosaltres, normalment, quan acudim a fer les entrevistes amb menors infractors als diferents municipis, doncs intentem contactar amb els serveis socials, amb l'alcaldia, etc., per tal de tenir accés a informació i a tenir un altre tipus de contacte que no sigui única i exclusivament el jove o el menor. No? En aquest cas, doncs, amb Javi doncs, ja ens coneixíem d'abans, però va haver un contacte doncs, circumstancial per una festa que s'organitza per Cap d'Any. Com ha dit ell, el municipi és un municipi petit i les activitats i els recursos també són petits, a la qual cosa el jovent de la localitat i d'altres properes, doncs, com que se troben a l'institut i han fet alguna activitat prèvia, doncs decideixen fer ús d'un espai comunitari, com és el pavelló. Aleshores, un cop estem parlant amb el Javi, decidim que bueno, la informació al Javi li arriba des d'alcaldia, des d'alcalde qui comença a fer les gestions. Amb molt bona voluntat, doncs, contacta amb Javi, li ha explicat tot el cas i el Javi doncs, me l'explica a mi. I entre els tres una mica intentem doncs, a veure què fem de la situació. Nosaltres, des de Medi Obert, doncs, tenim molta informació de d'altres fets o d'altres circumstàncies en les quals han intervingut els companys del programa de mediació comunitària i aleshores jo els hi proposo la possibilitat de contactar amb ells. No? El que teníem molt clar quan vam començar tot el tema aquest és el tema del lideratge i en aquest cas la persona amb la qual nosaltres vam cedir una mica el lideratge, el Javi i jo, doncs va estar en la figura de l'alcalde.
sigui, l'alcalde doncs, va intentar, o va fer, millor dit, de líder. I clar, els líders moltes vegades necessiten recolzament, i el recolzament una mica, i ho va fer molt bé, va estar en nosaltres dos. Sí. Bé, m'assenyaré a el que porto aquí perquè ara m'estic anant per les rames ja. Bueno, aleshores, nosaltres intentem que algú ens ajudi a ficar nom al que estem fent, i aquests no eren res més que l'Anna i el Robert. I aleshores, un cop contactem amb ells, després diré com, ells arriben i ens ajuden a fer una anàlisi de com solucionar el tema que teníem entre mans. Ells ens ajuden a situar l'acció en un temps, en delimitar-la, en parlar de quina característica tenia l'acció en la que havien intervingut els joves i quina tipologia de joves eren, i en recollir les diferents actuacions que s'havien fet fins al moment. Aleshores, nosaltres, que ja havíem començat la feina, el fet de que ells vinguessin a la nostra localitat ens va ajudar a saber que estàvem en la bona línia, en la bona direcció. Aleshores, nosaltres, que ja havíem començat a fer feina, doncs, que vinguessin ells, ens diu que estàvem en el bon camí, que no hi havia molts altres camins i que, bueno, ens van donar molta seguretat. El nostre objectiu no era cap altre que trobar la solució al problema. I el problema, o en el problema, el que havia eren adolescents. I quan treballes amb adolescents, suposo que la majoria de vosaltres ho sabeu, doncs has de tenir moltes respostes preparades, perquè sempre te sortiran per allà on menys esperes, no? I aleshores, moltes de les respostes aquestes, doncs, ells ens les van acotar i ens van donar nom i cognom a les solucions, no? Val a dir que les nostres intervencions sempre havien estat unes intervencions amb els joves, tranquil·litzadores i de búsqueda de solucions. En cap moment van ser unes actuacions fiscalitzadores i traumàtiques. Val? El que sí, i aquí intervé una mica la figura del tècnic de medi obert, el que sí és, a part de l'acompanyament que se'ls va fer i el de treure una mica la por que poguessin tenir, doncs sí que se'ls va fer veure que el que havien fet no era correcte. D'acord? I això penso que és important. Val? I sí, nosaltres ho havíem fet, però quan ells venen a nosaltres encara ho vam fer més èmfasi en això de dir, escolta'm, molt bé, us acompanyem, tranquils, no passarà res, però no he passat el PowerPoint. Sí. Però penseu que el que heu fet no està correcte. Val? Què ens porta a pensar? L'altre. Un altre. L'ajuda ja l'he parlat. He anat tirant. Sí, he anat tirant. Bueno, sí? Aquesta. Vinga. El conèixer d'altres actuacions, sobretot en l'àmbit de medi obert, de justícia juvenil, de justícia, la feina que fan tant el Robert com l'Anna és prou coneguda. Val? Aquí sí que, això ho comentàvem amb en Xavi, i potser perquè hi ha distància en qüestió de quilòmetres i de coses, aquesta informació de l'existència d'aquest grup, i això potser després hauria d'entrar a la valoració, sí que no coneixíem l'existència d'aquest grup. A Pallars Jussà no es coneixia l'existència d'aquest grup. Aleshores, sí que podria ser una manera aquesta de fer que us obriguéssiu i que arribessin a tots els municipis, d'acord? Sí que l'àrea metropolitana, doncs, hi ha una connexió molt més directa, molt més fàcil, però, clar, i ells ho saben perquè els agrada la comarca, perquè ens ho van dir, etc., i perquè ja havien estat. Vull dir, la distància, no sé si ho trobeu, ho penseu, jo penso així, la distància que hi ha sempre entre comarques i Barcelona o entre Barcelona i comarques és diferent. Hi ha molta més distància d'aquí cap allà que al revés. No? Bueno, torno a marxar. Vale. Una mica més. Sí. Bueno, què ens van aportar ells? Ells ens aporten una visió externa al conflicte, sí, me voy.
la visió externa, la distància que ells aporten al conflicte, doncs ens ajuda molt, no? Perquè nosaltres, segons en quina mena d'intervenció, sobretot els educadors que intervenim directament i moltes vegades en solitari, ens trobem que si no sabem marcar distància, la distància òptima de l'educació social, doncs, i en aquest cas, com que hi havia molts adolescents, perquè parlem de 25 o 30, però a la festa van participar 50 o 60, vull dir que el grup era molt nombrós. I com que les distàncies en aquests municipis són molt curtes, el fet de que vinguessin ells i marquessin distància, doncs ens va ajudar molt, moltíssim, per no ficar-nos dintre del conflicte. Vale, ja està. Però si algú ens podríem saltar. Sí? Vinga. Vale. Llavors, bé, en una primera reunió amb el programa de mediació comunitària s'acorden dues accions diferenciades però complementàries, no? Una primera acció informativa i preventiva, que aquesta se realitza a l'institut i amb tots els joves d'edats compreses entre els 14 i 17 anys. És una acció basada en conductes de risc, tant a nivell normatiu com de lleure, i es tracta d'informar una mica dels perills que hi ha i que no sempre es controlen i que fins i tot poden posar en perill la seva salut. Es tracta també de no dramatitzar, però sí d'intentar arribar a tots els joves de la localitat. I una segona acció que consisteix en convocar les famílies i els joves implicats en un espai conjunt, joves i famílies, el senyor alcalde informa dels motius i de les accions que s'han portat a terme i també al mateix temps el desig també que no es repeteixin. Posteriorment, el senyor alcalde, també juntament amb la policia local, es reuneix amb les famílies per part de plantejar un espai d'intercanvi d'impressions, reflexions i fer una proposta de pagament dels desperfectes. En un espai simultani ens reunim amb el tècnic de medi obert, la treballadora social i l'educador social de servei social per també una mica intentar crear una dinàmica d'intercanvi d'impressions i de reflexions amb els joves. Cal tenir present que aquesta és una situació típica, ja que fins al moment totes les accions que s'havien fet amb joves tenien un abordatge individual o de caire preventiu, però mai davant d'un grup nombrós de joves que presentessin una conducta de risc o transgressora. A partir del contacte amb el programa de mediació comunitària, identifiquem un seguit d'estratègies que pensem que han estat claus en el treball realitzat. D'entrada, una resposta ràpida, tant davant la demanda per part de l'Ajuntament com un cop establert el primer contacte amb el programa. Cal pensar que amb una primera trobada amb el programa ja s'arriben a acords d'intervenció. Missatges tranquil·litzadors, que en aquell moment una mica el que s'esperava des dels diferents àmbits, del tipus és un bon moment per actuar, s'han fet accions positives fins al moment, si sorgeixen dubtes en parlem, i tot això d'aquí afavoreix molt un clima de treball i tranquil·litzar una mica, sobretot també a nivell polític i tècnic. Les propostes d'actuació viables, inclusives i motivadores. I sobretot una altra estratègia que detectem amb el programa és la de delimitació i clarificació tant del conflicte com de les actuacions dels professionals. Què ens aporta el programa de mediació comunitària? Doncs que ens trobem davant d'un conflicte en el qual volem donar una resposta des dels diferents àmbits. Aquests són alcaldia, regidoria de benestar social, policia local, tècnic de medi obert, Mossos d'Esquadra, serveis socials. Per tant, pensem que el programa exerceix una funció d'enllaç que més que definir actuacions aporta una visió del conflicte que facilita que des dels diferents àmbits que intervenim es vegi legitimada i compartida la nostra actuació per la resta també, no? Fet que ens permet interrelacionar actuacions i unir-les en una mateixa direcció. Aporta estratègia, mitjançant la qual els agents i la realitat del territori permeten que es dissenyi una actuació. Aquest fet pensem que és important de destacar-lo, ja que moltes vegades, sobretot en entorns més rurals i més petits, parlem de la manca de recursos, no? I és cert, però també cal pensar en els recursos que tenim, que és el que podem fer.
En el disseny d'actuacions ha permet donar resposta al conflicte en concret, però també al mateix temps ens suposa un precedent important, ja que sobretot ens ha ajudat a establir dinàmiques de treball en general. Molt bé. Si parlem sobre el disseny de la intervenció dels companys, nosaltres hem ficat 6 etapes. La primera va ser molt important, que va ser la de que ells coneguessin l'encàrrec que nosaltres els estàvem plantejant. Això va ser molt important. Ells se van implicar molt, els dos, i me penso que el traspàs de la informació va ser molt correcte, no? Ells van venir a treballar a la nostra localitat bàsicament amb l'ànim d'escoltar els que havien de participar. Una mica ells el que ens van donar va ser el copet a l'esquena per dir que comenceu, que de moment ho esteu fent bé, però ells, torno a repetir, van ficar nom a el que estàvem fent, no? O sigui, ells van aportar una manera de fer i organitzar el procés d'una manera lògica i consensuada. Ens van aportar la seva distància òptima al fet. No va haver per la seva part ni interferències ni intoxicacions, perquè penseu que alguns dels joves estaven directament relacionats amb regidors de l'alcaldia, fills de mestres, etc, etc. Vull dir que havia molta implicació social en aquest cas, no? Que va continuar més en el disseny, el tema del seguiment del procés i després, molt important, l'avaluació de tot el procés. Vull dir, el seu desplaçament, el seu arribar directament allà on estem nosaltres, va ser perfecte, no? I ara actualment estan treballant a nivell de lo que és el recordatori, no? La vacuna, aquella recordatòria que fiquem als nostres fills, ells són la nostra vacuna. Tant quan l'Anna m'envia un correu, el Robert, què, com esteu? Bé, bé, estem molt bé, encara no ha nevat. I estem en aquest treball, no? Si hem de fer una valoració del disseny, bàsicament nosaltres parlarem de tres aspectes, que són la professionalitat, la demostrada per ells, i se'ls notava que no era la primera vegada que feien una cosa d'aquestes, nosaltres amb tanta gent sí, el coneixement, vull dir, que acompanyava a aquesta manera de treballar i de fer, i la seva experiència en la resolució de conflictes. Nosaltres estem avesats a treballar, perquè alguns ja tenim canes, i hem treballat moltes vegades amb adolescents, però vull dir, amb tants i tant d'hora, tant grup, no. Ja està. Sí. Vale? Pues ja està, nosaltres. Fins aquí.